L'Ajuntament de Reus fa passos endavant en la campanya Reus Espais Vius, que té com a objectiu la revitalització dels espais comercials de la ciutat. En aquest cas, la campanya Com transformaries el món arrenca amb una doble intenció, potenciar el comerç i conscienciar sobre el medi ambient. Amb aquesta pregunta es convida la gent a reflexionar i a formar part del projecte. Qui vulgui podrà agafar una butlleta, escriure la seva resposta i depositar-la dins d'aquesta bola que representa el món. De totes les respostes recollides, se n'escolliran algunes que seran interpretades i transformades les intervencions que faran els artistes locals. Els globus terraquis s'ubicaran al Mercat Central i del Carrilet, al Centre Comercial La Fira, al Centre Comercial El Pallol i l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. Algunes d'aquestes propostes es traduiran en creacions artístiques. Aquest treball previ amb la ciutadania es traduirà en la creació d'intervencions artístiques als aparadors dels espais comercials buits. Es crearà una ruta d'aparadors artístics en espais comercials buits dels Ravals de Robuster i de Sant Pere. Cada aparador explicarà un concepte relacionat amb una problemàtica mediambiental o social. El condicionant que tindran els artistes serà que els materials que utilitzin han de ser materials residuals. El repte és transformar el residu en art. La campanya es desenvoluparà durant els mesos d'estiu i els globus terraquis els crearan les diferents entitats que realitzen activitats d'estiu a la ciutat.